Caticultura. Una de les línies bàsiques ha estat treballar per la internacionalització de les empreses culturals catalanes. Bàsicament, una de les principals activitats ha estat la presència en fires i en mercats internacionals que siguin rellevants per les empreses d'aquí. Organitzem moltes vegades estants de promoció de les empreses catalanes, les quals acollim totes les empreses que vulguin venir en aquella fira en concret, els facilitem al màxim la seva presència allà, oferint espai per de reunions, d'exposició del seu material promocional, ajudant-los en l'organització de reunions i trobades de treball, etc. Això es lliga amb una línia de subvenció que hi ha, que és d'ajut per l'assistència a fires internacionals, tant si venen amb nosaltres en una fira en concreta o una empresa va a una altra fira que considera adient per la seva activitat, doncs hi ha una línia d'ajut que cobreix una part de les despeses que aquesta empresa té per assistir en aquella fira. L'altra activitat que fem molt és d'informació i d'assessorament a les empreses que ens venen aquí sobre quins mercats poden ser els més adients pel seu producte, per la seva activitat, pels seus espectacles. Els donem informació també de contactes que poden ser interessants, de programadors, de festivals, de distribuïdors, etc. Això ho lliguem tant aquí a l'oficina de Barcelona com a les oficines que tenim per tota Europa. Tenim oficines i delegats a Brussel·les, a París, a Londres i a Berlín. I ells també donen informació ja més concreta, més acotada sobre els seus mercats, sobre possibles partners que puguin tenir les empreses d'aquí. Llavors tenim una web que és la web de Catalanarts, catalanarts.cat. Hi ha és una web en dues direccions. Per una banda hi ha la part que està en anglès, que és d'informació de tot el que sabem que ens arriba, que els catalans fan fora, de gires, d'exposicions, de projeccions, de tota l'activitat de representacions, tota l'activitat d'empreses i d'artistes catalans fora que ens arriba, que ens informen, doncs nosaltres ho pengem en el web. Totes les activitats que fem nostres també, diguéssim, de presència a fires, etc. El sector editorial és un sector que ja fa molts anys que treballa a nivell internacional. Aquest és el en el qual treballem i col·laborem, però incidim menys perquè ja té unes estructures industrials, si vols dir-ho, més sòlides, en les quals ja tenen una feina ja de més anys continuada de presència a fires, etc. L'editorial, ja és el sector clàssic, no? Ja és el sector cultural, de les indústries culturals clàssiques, és el que té més força a Catalunya. De tot el nivell estatal, la meitat del sector editorial està a Catalunya. Potser el sector de la música i de les arts escèniques sí que acostumen a ser empreses més petites, en les quals l'estructura empresarial és més feble, i llavors sí que aquí intentem donar més ajuda, més assessorament a l'hora de poder sortir fora. Una mica ja depèn una mica també de l'estructura que tenen ja ells aquí a la base dels seus sectors. Però sí que jo crec que hi ha empreses i discogràfiques i artistes que estan aconseguint una projecció prou interessant. L'exemple de la música, hi ha molts grups aquí que estan tenint un èxit després els últims anys, Manels, Amics de les Arts i altres, els Xarango l'altre dia al Palau de la Música. És a dir, que hi ha un gust, hi ha un mercat català que li agrada el producte cultural que es produeix aquí. El problema és que el mercat català és petit, és limitat, amb la qual cosa la necessitat de sortir fora és encara més forta. Hi ha unes dimensions demogràfiques que són les que són i no hi ha més. La qual cosa és imprescindible sortir fora. També és cert que si no tens un mínim de base sòlida al mercat interior, també fora tampoc t'arregla la vida. Sí que és cert que hi ha alguns grups que potser actuen més fora que dins, però si aquí no tens un mínim de reconeixement, difícilment a fora també et funcionaran bé les coses. Jo crec que sí. Nosaltres sempre anem, ja fa anys que anem a fires, és una feina constant, jo crec que al llarg dels anys, la marca una mica que hem anat de Catalanarts, Catalan Music, jo crec que ha aconseguit un reconeixement i una imatge, diguéssim, jo crec que de fiabilitat. És a dir,
jo, evidentment, no agradarà al 100% del que portem, ni tampoc ho pretenem, però sí que jo crec que reconeixen, diguéssim, que som un país seriós, que treballa i en moltes fires que hem anat regularment, doncs una mica el nostre estant o la nostra presència és com, per dir-ho manera, o esperada o ja hi confiem que hi serem. Nivell de qualitat jo crec que sí, és a dir, jo crec que a nivell artístic no estem ni millor ni pitjor que altres països de dimensions similars. Si pares a pensar en Alemanya en un conjunt o en França, que són megaestats molt poderosos i que dediquen grans pressupostos, seria una altra cosa. A nivell de creativitat no estem prou bé, estem força bé. L'important és intentar crear una base industrial sòlida que es pugui projectar fora. Aquest és el repte, però mica en mica el que estem treballant. Hi ha empreses establertes des de fa anys, discogràfiques, companyies de teatre o productores, vull dir que ja fa molt de temps, però sí que de tant en tant apareixen gent nova, de noves promotores, de nous mànagers, de nous grups, que es va renovar, no? Una mica aquest panorama. Jo crec que hi ha un equilibri entre diguéssim, les empreses de llarga durada o que ja porten temps en el sector, però cada vegada també apareix gent nova. Però sí que potser les empreses més joves sí que tenen més flexibilitat a l'hora d'integrar potser altres disciplines artístiques, que no, a vegades sí que els sectors eren molt tancats. Ara hi ha projectes que són més genèrics o multimèdia, per dir d'alguna manera, i que sí que tenen més, des del començament ja tenen clar tota la part digital, tota la part d'altres noves formes d'explotació de l'activitat cultural. Quan hi ha una actuació d'artistes catalans en un festival o una fira internacional, poques vegades hi ha decepcions. Els que estan fent cada vegada millor són els professionals que hi ha al darrere. Sí que hem notat una evolució molt positiva tots aquests anys de més professionalització de la gent que s'hi dedica a les empreses, és a dir, de preparar materials més acurats, més idiomes, treballar més les fires, la presència, tota la part també de les seves webs, de tots els dossiers, aquí sí que hi ha hagut, jo crec, una millora molt substancial. Encara hi ha marge per millorar, però la millora ha estat molt notable a l'hora de treballar. I amb això estem força satisfets de com any rere any hi ha més gent que està més preparada i quan van a les fires treballen millor i treuen més profit. Almenys el nostre objectiu és que tingui un major reconeixement a nivell internacional, que ja el té però que el tingui major, i que pugui aconseguir accedir a mercats que fins ara han estat més complicats, com deia, Amèrica o els mercats de països emergents, dels quals és més difícil accedir-hi. El repte serà això, intentar obrir primer a nous sectors, perquè fins ara hem treballat molt amb els sectors tradicionals i potser hem de començar a mirar més en aquests projectes multimèdia que no són només de música o només cinema o només llibres, sinó que estan molt més integrats entre ells. I el gran repte també serà això, mercats nous, sobretot els països emergents d'arreu del món.